dia d'avui, les xifres de companyes detingudes arriben a la centena, arreu dels països catalans. Davant d'aquesta ràtio repressiva contra la llibertat d'expressió, les estudiants ens plantem. En aquesta guerra de posicions, l'estat espanyol ataca frontalment els drets bàsics i les garanties jurídiques. Ells defensen els privilegis de sempre, mentre la fiscalia acusa les nostres companyes. Les universitats han de ser espais que garanteixin la llibertat d'expressió i el pensament crític. Han d'estar al servei de la majoria de la població i no els interessos d'uns pocs. Davant dels fets de la Universitat de Lleida, la comunitat educativa ha d'estar a l'alça. La repressió i la policia no hi tenen cabuda en els nostres centres.